El divendres per la nit es va reunir al domicili de Lídia en Guits la comitiva formada per membres de l'Ajuntament i de la Junta Local Fallera d'Alzira, junt a familiars i amics per a fer el nomenament com a Fallera Major d'Alzira 2017. Una vegada finalitzat el recompte davant del senyor notari d'Alzira, en Miguel Gallut i Ortega, el nomenament com a Fallera Major d'Alzira i reina de les festes recau en la senyoreta Lídia en Guits i Palomares. Lídia va rebre el pergamí oficial del seu nomenament com a Fallera Major en l'any en què aquestes festes podrien ser nomenades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Quan es comprèn l'autèntic significat de les falles, es comprèn l'únic i meravellós sentir del que tots nosaltres som. Avui comença un camí que durarà un any, un camí adornat pel voler dels fallers, que amb un cor pur mira aquesta festa com el que realment és. Una il·lusió que agermana tot Alzireny des del voler, no des de la rivalitat, des de l'amistat, no des del rencor. Amb el meu nomenament ja es dona el primer pas cap al que serà un any on l'història ens espera. En tan sols 2 mesos, pot que es confirme que les falles d'Alzira siguen declarades d'interès cultural immaterial de l'humanitat per l'UNESCO. Un reconeixement que només els privilegiats poden gaudir i significarà que serem reconeguts per el que som: festa, cultura, tradició i germanor fallera. Sigueu tots benvinguts a ma casa, que des d'avui és la vostra. Tindreu sempre les portes obertes per entrar en ella, sempre i quan vos deixeu en la porta les preocupacions i les penes. Som fallers, l'última descendència de la llarga història fallera. Per això, tan sols deu hospedar en nostra ment i nostre cor l'amor, la comprensió i l'orgull de nostra terra. Junt a les autoritats i els familiars també es trobava Valèria Oliver, Fallera Major infantil electa, i la seva cor d'honor, que d'esta manera volgueren donar suport a la seva companya. Bueno, és un orgull representar a la nostra ciutat i no sé, no tinc paraules. Molt emotiu i m'ho estic passant molt bé. La veritat és que molt bé. D'aquesta manera es dona el tret d'eixida a les Falles 2017 d'Alzira en un any especial on tots els desitjos no són només per l'anomenament de la UNESCO, sinó per a que tots els alzirenys puguen gaudir de les festes. La veritat és que per a mi ara en aquests moments significa el meu tot. Soc una apassionada de les falles, del meu poble, i representar el món faller per a mi és el somni, però més gran, i veure-ho complit. La veritat és que encara no m'ho crec, però bueno, així estic. Soc fallera des de menudeta, he estat a la Cort d'Honor en el 2013 i des d'entonces he estat en Junta Local Fallera, treballant en diverses delegacions, en cultura i protocol, fins enguany. Sols espero que entre tots fem de les falles 2017 unes falles inolvidables, que ho passem molt bé, Alzira ho mereix i sols espero estar a l'altura. Lídia dona relleu d'esta manera a Laura Gomar i estarà acompanyada durant totes les festes i els actes relacionats amb la Cort d'Honor formada per Elena Grau, Andrea Domènech, Estela Sanchís, Azahara Amparo, Laura Ull i Mireia Puig.